Si heu arribat a este vídeo, vol dir que ja hem fet dues files de rectangles. Pues bé, ara mateix tornaran a aparèixer els rectangles que són el nostre escalfament, però anem a tindre tres files. Tres files de rectangles, una dalt, una mig i una baix. El rectangle de dalt serà palmada, el rectangle del mig serà a les cames i el rectangle de baix serà amb els peus. Dit això, este és el tope del nostre escalfament. Anem allà. Palmades, cames, peus. 1, 2, 1, 2, 3 i... Quan fem este tenim diverses opcions. Una opció és la que he fet jo ara mateixa, tot en la mateixa cama. Tenim l'opció de fer-ho amb l'altra. Tenim l'opció d'alternar. Però l'opció que més elegeixen els xiquets i les xiquetes quan fan aquest exercici és, evidentment, aquesta opció. 1, 2, 3 i... Por supuesto, perquè sempre és més divertit votar. En este cas, en este vídeo, jo vaig a alternar les cames, vaig a fer dreta, esquerra, però podeu elegir, podeu fer tot en la mateixa cama, podeu fer tot amb l'altra, podeu votar i fer amb les dues cames a la mateixa vegada. Llavors dic jo que si elegiu l'opció de votar amb les dues cames, la cosa se va a complicar moltíssim. De moment, alternem una cama i l'altra. 1, 2, 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... El mateix pas amb les mans. Les dos, una... Who knows? El que preferiu. 1, 2, 3 i... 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 Fem una pauseta, un descanset, agafem aire, vale? I continuem. 1, 2, 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, vamos allá, 2 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... El mirem, observem, están los rectángulos, estamos nosotros. Vamos allá. No es tan complex, tenim algunes dalt unes altres i esto sucede así. 1, 2, 3 i... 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 1, 2, 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i...
manera que en qualsevol moment podeu pausar el vídeo, observar bé la combinació de rectangles i treballar-la lentament, a poc. Jo aniré mostrant-los tots a una velocitat prou lleugereta, però sempre podeu pausar el vídeo, observar-lo bé, practicar-lo i després tornar a donar-li al play. Esta es la magia de lo audiovisual. 1, 2, 1, 2, 3, y. 1, 2, 3, y. 1, 2, 3, y. 1, 2, 3, y. Y de los creadores de esto, ahora arriba, a sus mejores pantallas, este de así. Lo miramos i el practiquem. El fem una vegada sense els peus, només les dos files de dalt. 1, 2, 3, i. 1, 2, 3, i. Afegim els peus. 1, 2, 1, 2, 3, i. 1, 2, 3, i. 1, 2, 3, i. 1, 2, 3, i. D'esta manera tenim el tope de gamma. La combinació de rectangles a la que volíem aplegar des d'un principi és aquesta. Podeu tirar el vídeo arrere i practicar moltíssim amb els peus, que és lo xulo d'això. ¿Vos sí? Por supuesto que sí. Quina pregunta és esa? Els veiem en el següent vídeo. Adeu! Xau!